avui anem a fer una classe, anem a entrar en una classe dels estudiants de català de la lectora Alba Girons i intentarem fer algunes preguntes i reunirem una miqueta sobre qualsevol tipus de cosa. Per què decidiràs estudiar català? Vaig anar a Barcelona fa 15 anys. 15 anys? I des de llavors m'ha interessat la cultura catalana. Soc Alba Girons, soc la lectora de català de la Universitat de Chicago i tenim diferents estudiants americans que estudien llengua, cultura i literatura catalanes i molts d'ells després se'n van a Barcelona a estudiar a universitats catalanes. I avui l'hem tingut a classe i els estudiants de català li han pogut fer un munt de preguntes sobre les seves cançons, la seva obra i la realitat dels països catalans. Cançons polítics i de cançons d'amor i hi ha una connexió. Que no són polítiques, però després, com a individus, fora de la seva... que necessites cantar, perquè al final és més honest artísticament i et sents més a gust en el moment en què fas un concert. Estàs parlant dels teus sentiments. Quant de temps fa que estudies català? Quant de temps? Fa 8 setmanes que començo. Doncs parles molt bé, però quina paraula és la teva preferida? Escriure. Escriure? És molt bonita sónicamente y también me encanta esta palabra en cualquier lengua porque soy poeta y me agrada escriure. No? Ajuda bastant a entendre moltes coses, així que, un cop més, moltes gràcies i moltes gràcies.